Les cases encantades són l'eix temàtic del 8è Cardot Terror, el festival de cinema de terror que organitza l'entitat del Cardot. Ells són els encarregats de portar a Cardedeu un petit festival de sitges més proper i nostrat. Durant quatre dies, les Bars Oberdi rep les projeccions dels grans clàssics de la temàtica escolida i també alguna novetat més recent. L'edició d'enguany comença amb un petit entrebanc pels organitzadors. El Cardot ha rebut una denúncia i no podrà cobrar entrada per les projeccions de les pel·lícules. Hi ha un problema amb el tema de distribuïdores que el tema de pel·lícules antigues eh, tens dret, pagant uns drets, a fer una exhibició però no va cobrar entrada, per tant, hem optat, a, perquè això se'ns va comunicar ahir, abans de començar el festival, potser haguéssim optat per fer un crowdfunding o, o buscar alguna, solució alternativa o, o alguna cosa així. En aquest cas doncs, hem optat doncs, que la gent doncs, doni la voluntat, col·labori, si vol que realment el projecte Cardo Terror, que jo crec que és una cosa que, doncs, que ja està en el poble molt consolidada, doncs, continuï. L'acte d'inauguració ha comptat amb la presència d'Àngel Sala, director del Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Sitges. Sala va destacar la curada selecció de les projeccions que formen el cicle. En acabat de la presentació oficial, Suspense ha estat la pel·lícula escollida per estrenar el vuitè Cardo Terror, un festival que, a més a més de suspens, promet bons moments.